Vaig aprendre a tocar el piano pel meu compte amb alguna petita ajuda dels meus amics que sí prenien classes de piano. I aquesta és una de les primeres cançons que vaig aprendre a tocar amb una partitura. Un llibre de partitures dels Beatles que em vaig comprar a la centenària Casa Beethoven de les Rambles. He de reconèixer que, tot i agradar-me pràcticament tots els gèneres musicals, tinc debilitat pel pop i el rock, coses de ser un boomer, suposo. Hi ha alguna cosa a la música que la fa una mica tribal, mods i rockers, zapalians i parpalians, i fans dels Beatles i dels Rolling Stones. Els tios guais tendien a ser més del Rolling, secs, durs i rebels, o això pretenien, mentre que els més tous i mariconets tendien a ser més dels Beatles. Endevina de quin tipus era jo. Doncs sí, ho he d'admetre, sóc un fan incondicional dels Beatles. No és que no m'agradin els Rolling, em xiflen els Rolling, però a mi m'agraden més els Beatles. A què ve tot això? Doncs que després d'anys de treball rebuscant entre més de 50 hores de material inèdit rodat durant l'enregistrament del seu darrer àlbum, Let It Be, Peter Jackson està a punt de treure per fi The Beatles Get Back. Rolling! Sound speed. Camera speed. 2. Awesome. Take 2. Mark. Set up. Ready, set. And action! Potser no estàs familiaritzat amb el director de cinema Peter Jackson, però segur que coneixes la seva obra. La trilogia del Senyor dels Anells, premiada amb diversos Oscars, la trilogia del Hobbit i la una mica més discutible nova versió de King Kong. Pensat originalment com un llargmetratge documental, finalment s'ha optat per llançar-ho en forma d'una sèrie documental de 3 capítols de 2 hores cadascun a Disney+. Si no hi ha canvis, els dies 25, 26 i 27 d'aquest mes de novembre. Jo crec que serà una grata sorpresa i que farà replantejar-se a molts la idea que tenien o que ens havien fet creure que els Beatles cap al final tenien un mal rotllo acollonant i que no es podien ni veure. Sembla ser que la realitat no era exactament aquesta. Fins i tot arribarem a veure 2 personatges a qui molta gent, però sobretot la premsa, beneits periodistes, els va arribar a qualificar de el 5è Beatle. Estic parlant, per descomptat, del productor dels Beatles de tota la vida, George Martin, i d'un dels meus teclistes favorits de tots els temps, l'americà Billy Preston. Com sempre, el color de les coses canvia depenent del vidre amb què es miri. Aviat veurem com es veuen els Beatles sota el color del vidre de Peter Jackson. En qualsevol cas, si ets com jo un fan dels Beatles o de la música en general, coincidiràs amb mi que cal donar una oportunitat a The Beatles Get Back. Fins que ens olorem. That was awesome. Good. Yeah. Great. I'm happy. It's a cut. That's a cut.